Shalom. Ha hagut de sofrir 8 plagues per arribar a reconèixer que ha pecat el Senyor. No, en realitat ja ho havia declarat la plaga anterior, l'Èxode capítol 9, verset 27. He pecat aquesta vegada, el Senyor és el just i jo i el meu poble som els malvats. Però no bastava amb aquest reconeixement, sinó que era necessari un pas més, que arriba a la 8a plaga quan diu, a l'Èxode capítol 10, verset 16, he pecat al Senyor vostre Déu i a vosaltres. La majoria dels comentaristes diu que se refereix només a Moshe i a Aaron, que ha pecat contra ell contra ells per haver-los expulsat de la seva presència, malgrat ser representants del poble, i això és una cosa que no s'hauria de fer. Però pot ser que se refereixi a tot el poble d'Israel, que a la fi reconeix haver-los maltractat en el seu esclavatge molt més enllà de les normes més bàsiques que d'ells mateixos tenien cap als esclaus. Durant les plagues, els fills d'Israel han anat demostrant que el seu nivell moral és molt més alt que el dels egipcis, com va demostrant el Midrash en cada una de les plagues. No volgueren aprofitar-se'n dels avantatges que els donava el Creador en detriment dels egipcis, sinó que feren tots els possibles per ajudar allà on ells podien. És una mostra de la misericòrdia que té el poble d'Israel cap al proïsme, encara que se tracti dels seus enemics més cruels, que als enemics els costa reconèixer això en veu alta, encara que en el seu interior ho saben molt bé. Shalom, shalom.